Jo crec que la finalitat és la que es posava Carles fa un moment, que era la de fer projectes propis del món del teatre. El que passa és que ja quan vegem inclús els estatuts que t'obliga a tindre una SL, pues, no se n'ha manat molt de lo que edificava. Vull dir, nosaltres ja preveiem entonces que en algun moment podia arribar el món de l'audiovisual, o que podíem arribar a fer algun tipus de gales, o que podíem arribar a publicar alguns llibres o alguns textos, i tot això ho preveiem des d'una vessant que ja en el primer moment no teníem res més que il·lusions i l'energia i el treball que podíem aportar, però sí que teníem clar que tenia que ser un projecte professional. I per això era una SL ja des del primer minut i des del primer espectacle. Des de antes de que s'estrenara l'espectacle primer currículum, ja sabíem que anàvem a fer algo que anàvem a intentar que fos professional, en tot el que això implica, de bo i de mal. Hi havia que distribuir molt les feines, hi havia que tindre molta complicitat, i hi havia que tindre dos pates, com les persones molt equilibrades, per a que no tal, en el tema artístic i en el tema empresarial, en tot el que comporta, de burocràcia, de papers, d'altes, de seguretat social i demés. Evidentment començava un espectacle molt senzill, currículum, era un monòleg, en el que cada un dels que participava pràcticament aportava el seu treball empenyant-lo a després l'exhibició, i d'ahir arrencàrem. Però i s'han anat trobant sorpreses, i hem pogut fer coses, i altres les hem tingut que deixar aparcades perquè eren massa grans, i de sobte quan hem fet un espectacle gran, quan dic gran vull dir en 14 actors, és perquè l'Escalante va confiar en un projecte i estava darrere i va aparèixer producció, o quan hem arribat a fer sèries del món audiovisual és perquè hem treballat en col·laboració en una empresa coproductora de València i perquè la tele ha confiat, o quan hem fet una gala, els Mags, que va ser una de les gales més grans, que va estar retransmitida per la 2 fa ja quasi 10 anys, tot això ha anat venint, però sempre jo diria que molt a prop de lo que havíem pensat. Els moments claus de la companyia, n'hi ha picos, com en una gràfica, però si us centrarem en tres, jo diria que en el nostre cas probablement un d'ells és el naixement. No sempre ho és, perquè potser un naix poquet a poquet i és el tercer espectacle, o 3 anys després, o 2 anys després. Sin embargo, jo crec que Currículum ja va suposar una bona entrada i una bona acollida, tant dels programadors com dels professionals. Havíem fet un despegue xicotet, però serio, al mateix temps. Crec que l'altra cosa que jo trobo que va ser important va vindre 6 anys aproximadament després, que va ser l'estrena de Besos. Dic això no tant per l'estrena, sinó per el que l'espectacle suposa, perquè és l'espectacle més representat de la companyia, i probablement en el món del teatre el que li dona una major entrada a molts teatres fora de la nostra autonomia, i també inclús dins de la nostra autonomia. Són 700 representacions, clar, espectacles que faig 700 representacions són moltes. I l'altre, probablement, l'arranc en el 2005, arran de la crisi dels 10 anys i de replantejar-se coses, l'arranc en el món audiovisual en un programa com va ser Autoindefinits. Sobre si tenim dedicació exclusiva a la companyia o no, doncs en essència sí. La companyia és la base del treball i de la manera de viure, el que no impedeix que puguem fer altres coses. El que no impedeix que si en un moment donat un necessita, diguem-ho així, una excedència de 3 mesos o de mig any perquè va a dirigir o a escriure i dirigir alguna cosa, o se'n va a produir o a donar uns cursos fora o el que siga, puga fer-ho. Així com també puga compaginar en altres coses, però el tronc fonamental és el treball quasi quotidià, totalment diari i a més de moltes hores dins d'Albena. I en aquest sentit intentem cada any, perquè nosaltres ens ubiquem en les ajudes com a bienals, cada any tindre un parell de projectes, uno que portem de l'any anterior i uno que estrenem. La companyia té 18 anys i ha estrenat 18 espectacles, anem religiosament a uno per any. I intentem fer una gira que normalment està entre 70 i 120 funcions, anem a ficar-ne unes 90 de mitja anuals, de les quals un 25%, un 20%, un 30%, entre 20 i 30, són fora de la nostra autonomia. Entre el que és el nou projecte, el que és el mantindre oberta la persiana, vol dir els 365 dies de l'any funcionant a Albena, el que és les representacions que són deficitàries, que normalment són quan ixes de l'autonomia, intentem repartir l'ajuda que bienalment
En el 2010 estrenarem Que tinguem sort. A nivell de producció, nosaltres li dediquem un 25% de l'ajuda que tenim aquest any a fer la producció i Carles s'ha ficat a treballar en Alfred i en Laura i Carles potser pot explicar un poc més. Podria estar al voltant dels 65.000, 70.000 euros. Tot perquè, una de les coses és que és un treball senzill, són dos actors, però una de les coses que fem és que no sempre podem en tot, i aquesta inclús haguera requerit més, és treballar en temps, i de sobte a voltes són 4 mesos de l'equip, que no és molt ampli, creatiu, treballant, escrivint, provant, tal i qual, perquè és un procés també en el que no és agarrar un text, sinó que és crear-lo, i a més crear-lo d'una manera que jo crec que és molt interessant, que és depenent de quins actors o actrius comptes, que és la manera que té de treballar Carles. Sí, per a aquesta peça podríem dir que la part proporcional que n'hi ha hagut potser ha sigut, 40 o 50.000 euros, i que potser parle de lo que ve a ser l'ajuda bianual, fent la part de que després necessites anar a Madrid i perdre diners o a Barcelona, no necessites, però perquè ho vegin i que guisen bolos, igual que el dia a dia tampoc d'alguna manera se sufraga amb les actuacions que fas. Entonces, el que fem és dedicar una part, 40-50.000 euros, ficar-ne 15 o 20.000 de lo que tenim o del banc i després en la gira anar recuperant i anar tapant aquesta part que ens faltava o que no han cobert les ajudes. És curiós, no n'hi ha una manera, en el sentit que cada un pot fer com vulgui, jo no me guie per percentatges ni per tal. En un pressupost de producció, a l'hora de distribuir els costos de gira d'un espectacle, es compta sempre igual. Capítol 1 personal, tots els que van o els que integren, els actors, els tècnics, si és un espectacle molt gran i necessita un regidor o un coordinador que té que anar a la funció, si no, no, la seguretat social, i això té un cost. I després altres, transport, dietes, hotels, allotjaments, joguers de materials tècnics, cartells, material publicitari, gastos d'oficina, si n'hi ha, gastos de distribució, si tenim un distribuïdor, total. I al final n'hi ha una xicoteta part o percentatge que n'hi ha gent que la fa per separar, jo la fico junta, que es diu amortització i benefici, perquè jo entenc que si tu necessites 20.000 euros per a tapar el que tu has ficat, tot el que entra a part del cost és amortització, i a partir d'aquest moment tot el que entra és benefici, si és que entra, i si no arribes a cobrir, no arribes a amortitzar el que has ficat. I aquesta amortització o benefici normalment se hauria de calcular o està estipulat que és raonable un 15%. Un 10% si te'n vas un poc avall i un 20% si tens un espectacle redó que te'l demanen molt i que no t'és molt car i que pots tirar un poc més d'un percentatge major. Però habitualment estem més en el 10%, per supost no hi ha en el 20 que en el 15%, no? Perquè si no, no gires i els catxers se'n pugen de preu i normalment encara que en qualsevol negoci està estipulat que un 15% és raonable i és una cosa que està bé, doncs així treballem majoritàriament en un 10% d'amortització i benefici. Home, hauria afectat de manera important. Per exemple, si de sobte, a part de treballar 4 mesos i poder estar centrats en això, ara hem tingut que estar en una altra cosa, no sé jo si el text l'haguem pogut traure. Si en vez de dir-li a Carles Alfaro, i Carles Alfaro, a part de, pel que el coneguem i tal, d'ajustar-se ja en el caché, no haguérem tingut per poder-li pagar el que ell, com a persona que dissenya escenografies, i després una escenografia que és molt senzilla, però que té un material que és una espècie d'espill cristal que ve d'Itàlia i que és car. Tot això és molt senzill, però acaba tenint els seus costos. Jo diria que és una de les coses que habitualment no entén la professió, o molts professionals, i a voltes tampoc l'administració. Una cosa és l'europel, els fastos i les carcasses, i una altra cosa és la dignitat, l'austeritat, però dins d'una coherència, i això no és lo cutre. I en aquest segment mig, per fer les coses, fan falta mitjos, encara que no uns mitjos desorbitats, però fan falta mitjos, i si nosaltres no haguem tingut aquests mitjos, l'ajuda està, l'espectacle, jo estic convençut de que, des de luego, el mateix no haguera sigut, sense dubte. Què haguera sigut? Doncs no ho sé. En el nostre cas, te diria que d'una manera també irregular, hem anat sempre cap amunt. El que passa és que probablement des de fa 2 o 3 anys es trobem en un moment de conjuntura
no nostres soles, sinó de tots, que obliga a que aquelles apostes que estem fent, i si aquelles coses que tu volies consolidar i aquell entrar a un mercat o aquella infraestructura que tu volies fer pròpia, i si volies tindre un magatzem en xicotet o volies comprar-te un camió, doncs tot això en aquest moment no siga el prioritari. Hem tornat no un ni dos, sinó 3 passos enrere, i ara el prioritari és sobreviure. Se retallen les ajudes, en l'any que estem, porten 2 anys retallant-se, i se retalla també el caché, que és la factura de la nostra feina, de lo que fem, no? Claro, si els ingressos són menors, doncs tens que acompassar i amoldar-ho tot. Jo, com a empresa, sent que hem estat pujant escalons dins de les ajudes, però sent que també la conjuntura ha arribat un moment que ha dit, ui, cap a baix, quan tampoc s'havia arribat a un moment ni tan siquiera òptim o ideal, no? Evidentment està tot per reformar, això és una evidència. Vull dir-te, jo crec que el sistema d'ajudes, com moltes altres coses, però això ens portaria a una cosa molt llarga, se crea quan entra la democràcia i comencen a fer-se cases de cultura i comencen a fer-se ordre del Ministeri de Cultura o de la Conselleria unes entre altres. Després, la dècada dels 80 és la dècada en la que tot això pren cos. Des d'entonces fins ara no han fet més que remendos, parxes, en les ajudes, en els circuits, i quan s'han fet canvis, personalment entenc que s'han fet de manera unilateral, sense escoltar a la professió, la demanda, cap a quin costat devia d'anar. Evidentment, la cultura no compta en grans pressupostos, o almenys la cultura de base. No n'hi ha una creència real de que és important. Però al marge d'això, en els diners que n'hi ha, se podria fer molt més si realment, com va passar a finals del 80, principis del 90, se sentara a tota la professió, se'ls escoltara i al final s'orquestaren polítiques culturals tenint tot això en compte. Jo crec que millorar, segur que milloraria. Bueno, cada projecte que hem afrontat crec que naix de llocs diferents. Pot néixer, com havia apuntat abans, d'una imatge, d'unes paraules que vas escoltar temps enrere, d'una situació que has vist o que has viscut, no? I en el nostre cas, paradoxalment, o parlo ara per mi mateix i després transportat al Vera, molts espectacles naixen de l'anterior espectacle. És a dir, hi ha sempre una part que apareix en un espectacle apuntada i que no pots desenvolupar, perquè en aquest moment estàs llançat a contar una història que et fa recuperar-la per al següent. I després els processos solen ser molt similars, d'un text que es va elaborant, d'un equip que es va configurant, anades i tornades en els processos, assajos. Un moment important que nosaltres intentem mimar prou és el fet de fer passes dels treballs previs a les estrenes, perquè ens dona una certa seguretat per un costat o ens fa replantejar una sèrie de coses i en definitiva mimar tots i cadascun dels aspectes. Encara que partim de pressupostos escassos o limitats, sempre busques gent que s'implique moltíssim en el treball, que el faça seu i que se senta copartícip de la creació. Bàsicament fent comèdia, espectacles d'humor i comèdia. Jo diria que és teatre de text, teatre de sala i dins d'això teatre contemporani i teatre amb humor. Referents, hi ha referents bàsics que estan així damunt la taula, per exemple, Woody Allen és un referent, Billy Wilder, Mankiewicz, per a mi, a nivell d'escriptura i de model de producció. Neil Simon és un altre autor. I a nivell de teatre, coses com segurament com els joglars, com Dago i Dagom, com Tricicle, teatre que potser quan teníem 17, 18, 20 anys veiem en el Valencià Cinema, que entonces suposava el teatre més europeu i més novedós i més trencador que hi havia i que algunes d'aquestes coses se van ficant a dins. Encara que després, lògicament, en el temps vas veient, jo que sé, coses de Lindsay Kemp o de Peter Brook o de no sé què, i te van agradant, però evidentment, jo crec que al final és tot com una coctelera. Jo, en quant a hàbits, diria que la manera de treballar és parlar molt primer del que volem fer, després analitzar tots els projectes i veure quin té més possibilitats. Després, com comentava Carles, escoltar el creador que té que tirar-ho endavant, té que escriure o dirigir, realment quina és la veu íntima, perquè això farà que estigui en el millor moment, com una fruta, en el moment més madur,
a l'hora de donar lo màxim per a l'espectacle i per tant per al públic. I després probablement la manera també de Carles, que no és l'única, perquè ell també fa textos tal, és la de fer tratges a mida quan l'espectacle pot anar creant-se al temps que produint-se. El públic no... És difícil, perquè perseguir el públic és com perseguir la joventut, és impossible, mai el pots agafar. No es pot manipular, es pot intentar compartir amb ell coses que tu portes a dintre amb l'esperança de que ell també senta el mateix, no? A mi m'agrada parlar de secret compartit, d'una cosa que a tu t'interessa molt, que penses que tu eres el que té la patent d'aquest sentiment i després resulta que és una patent compartida. Si això ho aconsegueixes, realment és quan probablement t'hagis encertat. I a nivell d'empresa, també, probablement, algo que trobo que és molt important, no en el teatre, sinó en tots els puestos, és el respecte màxim. Que ells facin una consulta o que sàpiguen que eres uno més, un treballador, que estàs ahí, que t'agrada el que fas, que intentes donar-lo màxim i donar-lo amb la màxima honestedat. Per tant, sempre que algú s'adreça o te diu alguna cosa, tu tens que respondre ràpid, bé i amablement, perquè forma part de la filosofia, igual que sigui d'un restaurant, que d'una llibreria, que d'una companyia de teatre, no? Espectacle sí, espectacular no, que crec que ho dia això Ricky López, no? Espectacle sí, espectacular, no és una broma. El plaer indescriptible de compartir algo privat, no? Te passes moltes hores treballant en una idea, arribes a desgastar-la, a fer-la odiosa per a tu mateix, i de sobte el dia que la poses en escena, per a l'espectador és un caramel, és una joguina, és un regal, no? I aleshores per a tu també ho és. I això és, no sé si espectacular, però sí és molt sorprenent cada vegada que passa. Pues... En un procés de treball, igual que el pintor davant del llenç en blanc, l'escriptor davant de la fulla en blanc o de la pantalla de l'ordinador en blanc, sents moltes ganes de dedicar-te a una altra cosa, sents un dolor indescriptible que només la gent que es dedica a contar històries crec que ho pot arribar a entendre, però després, conforme comences a pintar o a crear o a juntar lletres, no? I fer paraules, i fer frases, i que aquestes frases tinguin un sentit i provoquen un sentiment reconeixible, i aquest dolor es converteix en un gran plaer, una de les coses més excitants que jo he trobat en la meva vida. Bueno, els temes i les problemàtiques en són moltes. Una altra cosa és la teua capacitat per a contar-les, i per tant jo ahir sí que, com a espectador, m'interessen moltíssimes coses que no contaré mai, perquè crec que no estic capacitat per a contar-les, però que continuaré buscant-les en la literatura, en el cinema, en el que siga. I després no és una cosa que tu digues, jo vaig a parlar d'això, sinó que moltes vegades parles del que parles, apareixen determinades constants, no? Que jo no vull ni mentar-les perquè semblaria que vull fer un tractat d'això i no es tracta. Evidentment hi ha coses que t'acompanyen sempre, parlar dels desitjos covejats, d'allò que no som, d'allò que la gent no veu, de les pèrdues, del pas del temps, són coses que solen estar als espectacles d'una o altra manera. De les il·lusions, els enganys, els desenganys, les trobades en la vida, els moments que pensen que són crucials i no ho són, i després les altres coses que sembla que no ho són i sí ho són. De totes aquestes coses jo crec que en tots els espectacles n'hi ha un toc. De vegades arriba la forma abans que el contingut i de vegades al revés. No existeix una... Ja t'he dit que el que sí té que ser és que té que colpejar-te, a vegades queda guardat a un calaix i torna a aparèixer 3 anys després, no? I el que ha de ser és poderós. També moltes vegades has de fer congeniar la forma en el contingut. Tot contingut té una forma idònia, no?
i fins i tot te diré que la forma probablement siga més important, la manera de dir les coses, més important que allò que contes. De fet, és el que recordarà a l'espectador, més el format que no el que li has contat. Poca gent se'n recorda dels textos, no únicament en teatre, sinó en cinema també, no? I si recorda imatges, si recorda determinades accions o un gir que s'ha produït en l'escenari. Estètica, què vols dir? La forma. Bueno, és que hi ha molts camps, no? En la interpretació, en l'escriptura, en la direcció. A mi m'agraden les històries ben contades, i quan parle d'històries ben contades no parle d'una ortodòxia de principis aristotèlics, de plantejament nus i desenllaç, no? Però sí de que el que em conta una història en genere un univers en el que jo puga participar, puga entendre'l, no vull dir que ho entenga tot, sinó que em puga provocar, em puga ampliar, no, les línies de l'horitzó, em faça millor persona. I aquests formats són els que sempre, en un plantejament, ja dic, clàssic o contemporani, m'atrauen. No tinc una única manera de mirar les coses. No? Doncs probablement menys del que la gent pensa i més del que jo imagine. La relació entre els meus interessos polítics i els meus interessos al teatre. Això en una línia és impossible d'explicar. En el teatre difícilment es pot aconseguir determinades coses que un desitjaria que passaren en la política, però probablement la nostra manera de fer teatralment parlant, respon a un ideari polític, lògicament. No? Una història que contar, algú que la conte i algú que l'escolte. Bueno, jo des de fora crec que els espectacles de clàssic tenen un discurs narratiu que és comprensible, que es basa en una història majoritàriament i tal, i de contemporani té precisament la manera de fer això, vull dir, els salts que n'hi ha, la manera de portar a escena determinades coses que a lo millor naixen d'una experimentació formal, però experimentació al fi i al cap, en la sala de treball, i que a lo millor sí que fa que modestament resulte poc vist, si no novedós, almenys sí poc vist, no? Bueno, suposo que jo almenys personalment vull treballar en això perquè és el que he volgut sempre. Quan tenia 10 o 11 anys i els meus amics ens preguntaven a tots què volien ser, en aquell moment volien ser futbolistes o astronautes, no? En els anys 70, primers anys 70, jo deia que jo volia ser director de cinema. La feta a voltes jo, i és si al final tot això paga la pena, no? Perquè n'hi ha molts dies que també uno desitjaria dedicar-se a altres coses, perquè és molt complicat. No sé, per dir alguna cosa, és per què no disfrutes més del que tens, no? No únicament en la nostra feina, sinó en la vida, no? Hi ha gent, jo envejo molt la gent que té una gran capacitat de disfrutar del que té, siga molt o siga poc, no? Però crec que és un sentiment cap a les coses, cap a l'escàs temps que tenim per viure, que cal aprofitar, no? I caldria disfrutar més, el que passa que de vegades no pots per caràcter o per les circumstàncies.